Bona vesprada. A aquestes altures del llibre, ja estem en el capítol 22, segur que teniu tantes ganes de continuar escoltant la lectura com jo d'acabar de llegir-la. Intent de fuga del gatet. Despús ahir, a les 5 de la vesprada, un grup de confinats del presidi de Sant Agustí, capitanejats per l'anomenat Gatet i Tiburcio Anselmo, ben coneguts en aquesta capital, tractaren de fugir pel pati exterior de l'edifici. Només l'energia dels oficials i la decisió i lleialtat dels caporals i els guàrdies impediren la fugida després d'una dura lluita en la qual resultaren nombrosos ferits en ambdues parts. El senyor comandant, don Manuel Montesinos, amb el valor que el distingeix, va contribuir amb la seva presència a posar fi al motí, tot restituint la situació al seu estat normal. València, 8 de març de 1852. En els pròxims dies salparà del port de València un vaixell que ha de conduir una corda de presos als penals africans. Entre ells hi destaca el famós Marià Seguí i Calatayud, àlies el Gatet d'Otos, que hi complirà els 70 anys de condemna que li foren imposats per seus múltiples delictes comesos entre els anys 1847 i 1850. Atès a l'edat que té, més de 30 anys, aquest penat difícilment tornarà a veure la terra que el va veure néixer. Segons notícies que ens arriben de la Vall d'Albaida, en aquella comarca i les del voltant, encara es recorden les seues bandoleries amb una barreja de temor i admiració més propis d'una llegenda que d'una realitat tan pròxima en el temps. València, 20 de novembre de 1853. Després de les darreres fetes que havien protagonitzat a la Vall d'Albaida, les autoritats ordenaren que s'intensificara la recerca del Gatet i Citala. La Guàrdia Civil pentinava els camins nit i dia i es presentava d'improvis a les masies, tot permetent-se de collar els mitgers amb amenaces i sovint amb fets consumats, si es presumien la més mínima conxorxa amb els fugitius, i fins sense necessitar de sospitar res. Afortunadament, semblava que Domingo Alfonso havia mantingut la boca tancada i d'aquesta manera s'havien evitat represàlies contra els llauradors que participaren en el sopar de la punta. Ja li ho havia advertit el Gatet, que anara en compte, i prou que sabia Domingo com els gastava ell. Ho sabia Domingo i ho sabien tots els propietaris de la rodalia. Per això, els més acabalats, que amb tot i el desplegament de tropes encara no s'acabaven de refiar, llogaven homes armats que es vigilaren la casa nit i dia en previsió d'alguna visita importuna. A les cases dels jornalers era inútil anar a cercar un tros de pa, i no cal parlar de les menges més nobles. La sequera havia extremat la misèria fins al punt que els xiquets es veien obligats a captar almoina pels carrers dels pobles i a les portes de les esglésies. Els que no resignaven aquella dissort s'havien d'espavilar i emigrar a les comarques veïnes, o fins i tot a les més allunyades, per tal de guanyar-se un pobre jornal amb què alimentar les seues famílies. Els més agosarats se n'anaven a l'Àfrica o a les Amèriques i deixaven les esposes i els fills a la mercè de Déu i de la caritat dels seus antics amos, amb el compromís signat i sellejat de retornar-los la caritat amb els interessos corresponents i dins del seu termini. A tal punt arribava la misèria que en alguns pobles les autoritats s'havien vist en la necessitat de promoure campanyes d'ajuda entre els propietaris per tal de pal·liar les conseqüències de la terrible indigència que patien els seus habitants menys afortunats. Feia temps que Marià li notava les ganes de fer una visita al seu poble. Així que s'asseien a rotllar un cigarret o a fer una minsa menjada, Citala començava a parlar-li de la seva germana, dels nebots, o d'una tia que li havia fet de dida quan sent un nadó de bolquers la mare s'havia quedat seca i que se l'estimava com un fill. També li parlava del pare,
que se li havia mort quan encara era un sagal, de com l'havia trobat a faltar durant tota la seva joventut, com només un pare es podia trobar a faltar. I enmig de la conversa s'aturava, i remugava i renegava, i se'n feia creus i tala, de com d'incapaços eren les persones de valorar allò que tenien fins que no ho havien perdut. Marià assentia amb un gest de resignació i xiuxiuejava que ja ho podia dir i que ausades que raó tens. El pare, continuava el de Milleneta, era un home cepat i més alt encara que ell, capaç de carregar-se al coll una bota amb 2 gerroves de vi sense altra ajuda que la força dels seus braços, i de bona persona ni buscant-lo en candeleta. Sobrar a ells no sobrava res, però tampoc no eren dels més necessitats. Si no era que la pedra o la sequera arruïnaven les collites, al rebost de casa no hi solia faltar una soca de farina i una gerra d'oli, i amb això 4 gallines al corral i un porc a la porcatera, l'any passava sense gaires estretors. Però la desgràcia se'ls volgué creuar en el camí en aquell maleït viatge venia res, a moldre que anaven unes saques de blat en el molí d'un parent llunyà seu. Com que la tanda no es tocava fins l'endemà i hagueren de fer nit, l'oncle es proporcionà una habitació vora les quadres i es donà un parell de mantes velles per tapar-se. A l'hora de sopar, s'ajuntaren amb 6 o 7 homes que deien que eren de la vall d'Albaida, ara no li sabria dir el poble. Un d'ells, que duia un ull tapat i tenia una cama més llarga que l'altra, passà tot el sopar tocant la xirimita i contant uns succeïts que feien riure com a badocs els seus companys. Marià va estar a punt d'interrompre, perquè per la descripció que en feia, aquell xirimitaire malcarat no podia ser altre que el tio Botó, però s'ho repensà i va deixar que Citala continuara la seva narració. El pare seguia Citala, a pesar que no li feia molta gràcia aquella gent, també reia una miqueta per tal de no fer-se antipàtic. Entre acudit i contarellà, algú va tindre l'ocurrència de proposar una tirada de garrotet. La idea fou rebuda amb mostres de goig per part de la resta dels homes, i de seguida agafaren una forca que hi havia recolzada en un racó i es preparà la disputa. Son pare observava i es feia el desmenjat, assegut en la seva cadira, mentre els homes de la vall disputaven entre ells i travessaven quantitats realment importants. Fins que algú no li va demanar si ell no hi participaria. Al principi es feia una mica el ronso, però al remat va acceptar una travessa d'un parell de duros que li proposà el Borni. Va guanyar aquella disputa i encara 7 o 8 més que es feren a continuació. L'última, ell sol contra 3 homes triats de tota la colla. Sense voler-ho ni demanar-ho, havien acabat replegant un bon pessic, molt més del que valia el gra que duien a moldre. Però aquella mateixa nit, mentre dormien, es presentaren d'improvis uns lladres i, emparats en la foscor, colpejaren el pare i li van robar els diners. Quan aquells desgraciats el descobriren i ja es disposaven a pegar-li a ell també, Citala havia pogut fugir tot saltant per una finestra i va passar la nit amagat en el fons de l'alcabó amb l'aigua als genolls fins l'endemà al matí quan va sentir que l'oncle el cridava. Llavors va saber que el pare havia mort de la pallissa que li havien propinat. Els homes de la vall, amb els quals havien sopat, es mostraren tan compungits com l'oncle i asseguraven que no havien sentit res durant la nit. Com que les circumstàncies aconsellaven allunyar-se de la vall ni que fora per una temporada, decidiren fer camí al sud. Beniatjar es venia de pas, i Marià va tindre la idea de descansar unes hores encara d'Aurelià, el temps que feia que no la veia. Feia dies que tampoc no menjaven prou bé, i encara que havien aconseguit alguns diners d'un contrabandista de tabac que van assaltar els 4 camins, la gran escassetat i, sobretot, la vigilància als pobles i els camins feien quasi impossible bescanviar-los per menges. A Beniatjar feia temps que no havien protagonitzat cap atacament i segurament no els hi devien esperar. I si hi havia sort, potser agafaven Aurèlia amb el rebost ple i encara regalaven amb una bona menjada. Quan estava a punt de picar amb el picaporta, Marià aturà la mà en l'aire i es quedà mirant Citala. Aquest arronsà les espales
i aquell li preguntà en quin dia de la setmana estaven. En saber que era dimarts, a Marià se li va acudir si el tal Cortell que hi havia conegut en una altra ocasió encara mantindria el costum de visitar Aurèlia en aquell dia. I si era així, va explicar al seu company l'ocasió podria ser propícia per alguna cosa més que omplir el pub. Després d'haver traçat el pla, Marià demanà al seu company que s'arrimara a la paret i, tot recolzant-se en l'espatlla, enfilà fins a la finestra del pis. Pujà per la reixa, es repenjà del pal de la corriola, agafà embranzida i amb una corumbela de les seues saltà sobre la teulada. S'acostà cautament a la xemeneia i identificà, entre els fums que emergien, una pinzellada de perfum d'esgreixos que encara devien fregir sobre les brases. Tot seguit, acostà l'orella al fumeral i escoltà amb atenció. De seguida hi va reconèixer la veu de la mestressa, que no era que li fallava molta memòria, la de Cortell, però no eren les úniques, i distingia més altres veus d'homes i dones. Marià s'acostà a la vora de la teulada i, amb un senyal, traslladà al seu company la informació pertinent. Després, agafà un parell de pedres de les que sostenen les teules del ràfec i les aviava per la boca de la xemeneia, tot produint-hi, al capdavall del fumeral, un gran estrèpit. Ràpidament, el gatet saltà de la teulada sobre una capterrera lateral, i d'allí al corral, i de seguida se situà davant de la portella. Mentrestant, els habitants de la casa, astorats per la pedregada, adobada de pólvores de sutja i fumeres, havien intentat eixir per la porta de davant i s'havien topat de cara amb la presència de Citala, tot apuntant-los amb l'escopeta. De seguida feren mitja volta i ho provaren pel corral, on es trobaren de fit a fit amb la presència de Marià, que empunyava una altra arma. En veure's acorralats, els homes alçaren els braços en senyal de rendició i les dones, a penes cobertes amb coset i brial, feien per tapar-se les vergonyes que es quedaven en descobert. Amb amenaces, els obligaren a retornar a la sala de la cuina, on 2 llums d'oli permeteren als assaltants fer-se càrrec que les 2 femelles i els 3 mascles que comprenien la reunió feia poc que havien fruït d'un sopar complit, les restes del qual encara eren sobre un banc de pedra en una raconada. Sobre una taula situada a la vora de la llar s'hi veia el parament d'una partida interrompuda de cartes. Marià s'afanyà a tranquil·litzar-los, i especialment Aurèlia, per si no l'havia conegut. I tant que sí que el reconeixia, i li recriminà de seguida si aquelles eren maneres de presentar-se en una casa on sempre l'havien rebut amb els braços oberts. Tenia tota la raó del món, admetia Marià, però les circumstàncies havien canviat tant des de l'última vegada i no es podien arriscar. «Encara no heu sopat?», demanà tot seguit la cosina amb la major naturalitat i donant per bones les explicacions del seu parent. «Fa dies que no tastem més que algun rosegó de pa i brosses bullides», respongué Marià. I sota la mirada atònita de la concurrència, agafà l'atiador i recompengué la brasilada que havia escampat amb la solsida de pedres i sutja, i ficà un grapader d'encenalls i branques noves, i bufà amb el bufador de canya fins que el foc es revifà en una flamarada esponerosa. En un tres i no res, havia enllestit un nou parament de taula amb les menges sobrants del seu àpat i amb unes poques viandes més que va treure del rebost de davall de l'escala. Els 2 bandolers es posaren a devorar el sopar sense parar esment en el gest de preocupació dels uns ni en la mirada d'admiració dels altres. Els homes, que seguien tots junts en el racó més allunyat del foc, començaven a sentir fred, però no gosaven en cap moment d'obrir la boca. La mirada atenta, això sí, a les escopetes que descansaven sobre la taula. Les dones s'havien acostat al foc, i ni l'una ni l'altra no semblaven gens preocupades per les armes ni per la presència de roders. Havent d'acabar de sopar, Marià es demanà si no li permetrien participar en la partida de cartes, i tot seguit va traure la coixinera del sarró i feu dringar les monedes que uns dies abans havien pres els contrabandistes de tabac. Al principi, la sort es repartia de forma prou igualada, però el Gatet i Cortell lligaren uns bons jocs i apujaren les apostes fins al punt que els altres homes demanaren de retirar-se.
Després d'unes quantes mans de tempeig, repartia el gatet. Cortell agafà els naips i es destapava amb moltíssima parsimònia. Un mini gest, quasi imperceptible en la comissura esquerra, feu pensar a Marià que el seu rival havia lligat cartes. El de Beniatjar passà. El gatet va fer un mig somriure i apostar 20 duros. A Cortell li tremolava la cama dreta. Fixà la vista en les seues monedes i tot seguit doblava l'aposta. El gatet va deixar les cartes tapades sobre la taula. Es tragué la petaca. Va rotllar un cigarret i se l'encastà en la comissura dels llavis. Cortell premia els seus i mirava d'ocultar la seva impaciència. El gatet s'alçà de la cadira, s'arrimà al foc i va encendre el cigarret amb la brasa d'un branquilló. Tornà a seure i a pujar l'aposta a 200 duros. El de Beniatjar arrufà les celles i mogué el cap amb senyal d'assentiment i de seguida mostrà les seues cartes. 53 a mà. El gatet mirava de gaidó les cartes del seu rival i somrigué. Feu una calada llarga, llançà el fum i deixà caure tot d'una les 5 cartes sobre la taula. 54. A Cortell no li importaven tantes diners perduts com la sensació de ridícul. A pesar d'això, encara tingué esme de demanar al gatet si no li faria un préstec i podria seguir jugant unes quantes mans més. Marià s'avingué a deixar-li 300 duros pagadors en aquella mateixa nit i Cortell n'acceptà les condicions. Una hora després, el gatet l'havia tornat a escabolar. Per tal de fer efectiu el deute, li digué Cortell, haurien de deixar anar a casa seua. Citala objectà de seguida que no tenien cap garantia que tornaria, i menys encara que no buscaria ajuda i intentarien capturar-los. El gatet hi va trobar de seguida una solució més fàcil. Si Cortell li donava la clau, ell mateix s'encarregaria de cobrar. El de Beniatjar s'hi va negar. A casa hi havia la seva dona i s'enduria un gran ensurt, i a més, ella no sabia que ell... Quan Marià va fer rodar la clau dins del pany de la casa i del carrer major de Beniatjar, ja va intuir que alguna cosa estranya s'hi coïa. No estava segur si aquella premonició es devia al fet que el forrellat no li havien fet les 2 voltes de rigor de quan falta l'home de casa, o si era aquella remor cadenciosa que provenia d'alguna habitació. S'acostà a la porta d'una habitació i de seguida va saber que als sorolls es produïa una parella que hi practicava jocs de llit. Espentà la porta de colp, saltà bruscament enmig de l'alcova i apuntà els amants amb la pistola. Després que havia tranquil·litzat la dona, tragué una corda del sarró i amarrà el jove que jeia amb ella a una de les potes del llit. Marià explicà a la muller de Cortell que havia segrestat el seu marit i que venia a cobrar un rescat. Per si de cas ella no el creia, li mostrà un mocador que havia demanat a Cortell amb aquesta mateixa finalitat. La dona entengué de seguida que no li serviria de res negar la possessió d'aquell cabal i accedí a lliurar-li'l amb la condició que no informara al marit de la delicada situació en què l'havia sorpresa. El gatet hi accedí de seguida, però havia de comprendre la senyora que el seu silenci també tenia un preu. Abans que ell parlara, ella mateixa li suggerí de valorar el seu secret en la mateixa mesura que el seu marit havia considerat estimable propi. Marià admeté que li semblava just, però suggerí a la dona que en compte de diners li proporcionara unes poques fogasses de pa blanc i alguns rastres d'embotí de la penjada, i ella hi accedí de bon grat. I així es deixem el gatet, a veure com acaba aquesta història.